dia 3 d'agost del 2006, a les 12 del migdia, prenia el sol davant una ombrella i vaig començar a veure versos que em passaven per davant, imatges que em començaven a passar per davant. I jo deia, però què és això? I llavors vaig dir, però si és la vida que em cau a trossos. I també la puc agafar en versos, no la puc agafar en prosa i l'he d'escriure. I clar, i me va caure l'Òbeli, el meu primer llibre de poesia. I quan vaig acabar d'escriure l'Òbeli, vaig pensar que era un llibre molt físic, que aquell llibre era el cos, la història del cos, i que havia d'escriure un poquet la història en paral·lel de lo que és la consciència, de lo que és l'ànima. I se me va venir sota el paraigua el crit, que aquí ja hi ha un diàleg amb la fa perduda, hi ha un diàleg amb els morts, va passar fred als ulls. Ja dic, Fred als ulls és un llibre escrit des de la fosca i és un llibre també de la inconsciència. Quan vaig acabar d'escriure Fred als ulls vaig dir no escriuré més poesia perquè m'ha maltractat. Vaig dir, s'ha acabat, no escriuré poesia. Però després, un dia, vaig somiar cavalls de molts colors que corrien per un prat estem verd. I vaig començar a escriure el llibre de poemes, tots els cavalls. Que ja és un llibre que me fico molt en la culpa, aquestes petites culpes que arrossegam, tot. I així ha estat. Els poemes han vingut i m'han